Hola, sóc la Gisela Valls i llegiré el Salm 25. A tu, Javé, elevo la meva ànima. Déu meu, en tu confio. Que no sigui avergonyit, que els meus enemics no s'alegrin de mi. Que tampoc no siguin avergonyits tots aquells que esperen en tu. Que siguin avergonyits els traïdors sense causa. Fes-me conèixer els teus camins, Javé. Ensenya'm els teus senders. Fes-me caminar en la teva veritat i instrueix-me, perquè tu ets el Déu de la meva salvació. En tu espero tot el dia. Recorda't, Javé, de les teves compassions i de les teves misericòrdies, perquè aquestes són eternes. No et recordis dels pecats de la meva joventut ni de les meves transgressions. D'acord amb la teva misericòrdia, recorda't de mi, per la teva bondat, Javé. Javé és bo i recte. Per això mena els pecadors en el camí. Ell encamina els humils en la justícia i ensenya el camí als humils. Tots els senders de Javé són misericòrdia i veritat per als qui guarden el seu pacte i els seus testimoniatges. Per honor del teu nom, Javé, has perdonat la meva iniquitat, que és gran. Qui és l'home que tem Javé? Ell l'instruirà en el camí que ha de triar. La seva ànima descansarà en el bé i el seu llinatge heretarà la terra. El consell secret de Javé és per als qui el temen i els farà conèixer el seu pacte. Els meus ulls estan posats contínuament en Javé, perquè ell allibera els meus peus de la xarxa. Gira't vers mi i tingues misericòrdia de mi, perquè jo estic sol i afligit. Les afliccions del meu cor augmenten. Allibera'm de les meves angoixes. Mira el meu neguit i la meva fatiga i perdona tots els meus pecats. Mira els meus enemics perquè són molts i m'odien amb un odi violent. Guarda la meva ànima i deslliura'm, que jo no sigui avergonyit, perquè confio en tu. Que la integritat i la rectitud em salvaguardin, perquè espero en tu. Redimeix Israel, ó Déu, de totes les seves afliccions.